Estem al carrer Sant Vicent de Llaurí. Com poden comprovar, n'hi ha així moltíssims veïns que s'han reunit per a denunciar una situació que consideren que és ja insostenible. Quin és el problema que teniu així? Pues el problema és molt greu, perquè tenen en compte que tenim molt de tràfic. Hem fet un càlcul sobre uns 100 camions a l'hora. A l'hora? A l'hora, que passen per ací. A part, més de 300 cotxes. Quins són els principals problemes que produeixen? Pues n'hi ha molta pols, molt de soroll, o sea, a voltes para un camió o un cotxe el dona pas i un altre t'adelanta, estan a tota hora adelantant-se, quasi mos han atropellat diverses vegades. Teresa, com li afecta a vostè el pas de camions i cotxes hacia sa casa? Pues a mi m'afecta que ni puc veure la tele, tinc tota la talla a badar. I a part m'afecta en la salut perquè jo tinc asma i per culpa dels camions passa el temps prenent-me cortisona, ventolins, tot el que hi ha, i sempre estic en el neumòlogo. I així no puc viure. Tindré que vendre el piso i anar-me'n d'este carrer. N'hi ha molt de trànsit i vostè ho ha patit. Clar, si ho ha patit, i el que estic patint ahir que visc i els trons que peguen, que ho fan carcasses, ahir quan passen això que no està molt alta. Que n'hi ha molt de ruïda, molt de soroll. Però a les 6 del matí ja estan padapam. Per què passen per ací tants camions i tants cotxes? Pues perquè és que així tota la Ribera Alta passa per ací, per anar a Pagacullera i tots els pobles del voltant. Després els camions resulta que així dalt en la muntanya, una muntanya preciosa que teníem, pues resulta que n'hi ha una cantera i d'ahí pues van a carregar. Un camió sol fer de 11 a 12 viatges al dia. O sea, que si n'hi ha 100 camions, agarren la calculadora, multipliquen i veuran la quantitat de camions que passen per ací. La pols dels camions no la traguem. No la traguem i anem a casa en la boca plena de terra. Este és el col·legi de Llaurí i així tenim unes mares de xiques que voleu denunciar la situació. Sí, perquè moltes voltes intentem passar pel pas de peatons i els cotxes no ho respecten. Intenten adelantar-se uns a altres i tu estàs creuant i és un perill, realment. Des de quan esteu patint aquesta situació? Pues estem patint uns 20 anys. Es va aprovar la circunvalació en Corbera, en Polinyà i en Llaurí. En Corbera i en Polinyà està feta des del 95 i en Llaurí no, s'han oblidat de nosaltres. Hem presentat unes firmes que estan presentades del 2003, però fins avui pues, ningú mos ha fet cas de res. Que vos facin un desvío i que facin el que sigui menester. Jo no vull que el mal per ningú, però tampoc el vull per mi. Entonces ara el que anem a fer és mobilitzacions, cada setmana anirem